La clínica Les Mil Una Dents de dentistes sobre ruedes fa més d'un any i mig que va engegar al barri de Gràcia amb l'objectiu de poder ajudar a tots aquells que no es poden permetre tenir cura de la seva boca. Ho han aconseguit sense subvencions amb un projecte pioner que consisteix en un local amb dues clíniques, una privada i una solidària. D'aquesta manera, una vesteix a l'altra. Que es pugui dur a terme aquest projecte és gràcies als pacients que decideixen venir a una clínica que els beneficis, una part dels beneficis, van destinats a una ajuda social. El Jorge feia anys que no podia mastegar i tenia molts problemes d'estómac, causats per les poques dents que li quedaven. Va venir a la clínica solidària de dentistes sobre ruedes perquè la seva delicada situació econòmica no li permetia fer-se càrrec de la seva salut bucodental. En el año 2000 me había hecho unos implantes y todo se fue deteriorando, se fue rompiendo y dada la situación económica, pues casi que no me quedaban dientes, me quedaban dos. Ara el Jorge ha acabat el tractament i del que més s'alegra és d'haver pogut retornar l'ajuda que li han donat. Tots els pacients de la clínica solidària entren a formar part d'un banc del temps. Estoy muy contento y para quien escuche esto, que se anime a venir, porque aparte de solucionar su problema, está colaborando con una buena causa, con otra gente que no puede. Els pacients de la part solidària que reben un tractament, ells són conscients del seu pressupost, de la feina que s'hauria de fer si ells ho paguessin en una clínica privada. I això fem un canvi entre diners i hores de treball. Des del mes d'abril, la clínica solidària ha començat a tenir llistes d'espera. És per això que des de l'ONG de Dentistes sobre Ruedes estan treballant per poder ampliar l'espai i portar la clínica solidària a altres llocs. A part, Dentistes sobre Ruedes té en actiu diversos projectes per millorar la salut bucodental a l'Àfrica subsahariana i Haití, on no hi ha serveis odontològics.